El projecte Recuperem del Consell Comarcal del Vallès Occidental és un projecte reaprofitament alimentari. La idea consisteix en donar una segona vida a tots aquells àpats de menjadors escolars que no han estat servits, podent-los derivar, gràcies a entitats socials, cap a totes aquelles famílies vulnerables. Aquest és un projecte que ha significat que s'ha pogut atendre més de 2.500 famílies i s'han pogut recuperar més de 44.000 àpats. I durant aquest 2022, aquest és un projecte que creixerà derivant tots aquests àpats cap a gent gran i, a més, també es treballarà perquè tots aquells menjadors col·lectius d'empreses es puguin també adherir al nostre projecte. A més, tota la logística que incorpora aquest projecte es realitza a través de bicicletes elèctriques per tal de demostrar també que aquest és un projecte de lluita contra el canvi climàtic.